En Son Goku ha deixat per un temps els amics i fa un viatge en solitari amb la finalitat de trobar una de les boles de drac, la de les 4 estrelles, perquè havia estat del seu amo. Volant sobre el seu núvol màgic, el petit va lluitant. Fent front a coses i problemes que li van succeint. És el risc i ell l'ha d'assumir. Tot pel bé contra el mal i per la pau. Amb problemes i enemics, ell solet s'ha d'enfrontar. Sempre amb el neguit aconseguir les 7 boles de drac.